Creiem que els drets lingüístics són un complement indissoluble dels drets humans i que la diversitat lingüística ha de ser entesa com a part de la diversitat cultural. Però, a més d'això, una de les coses més importants potser és el dret que tinguem nosaltres a comunicar-nos entre nosaltres. Entre nosaltres vol dir entre gent de llengües diferents o el veí que parla en llengua de signes, és igual. Entendre's tots amb tots d'una manera que tots hi tinguem accés. Actualment no tothom té accés a la comunicació plena. La gent que ha anat a una escola de pago té un coneixement de llengües estrangeres, sobretot anglès, que els que han anat a l'escola pública no tenim. L'assoliment dels drets lingüístics és bàsic i vital per aconseguir la cultura de la pau. Fins ara ens han explicat que hi ha idiomes més aptes que altres per a alguns usos o per a alguns altres. Algú recordareu la famosa frase de Suárez, Adolfo Suárez, quan va dir «Es imposible ensenyar química nuclear en basco o en catalán, seamos serios». A veure, és impossible ensenyar química nuclear perquè la química nuclear no existeix. Vull dir que en part de raó tenia. Però amb aquest discurset encara hi ha molts llocs que pensen, per exemple, a molts països d'Àfrica les universitats són en francès perquè es pensen que en Wolof o en Mandinga o en Amazic no es pot anar a la universitat. El patrimoni de la humanitat és de tots. En canvi, el patrimoni cultural de la humanitat és de tots. En canvi, tenim un flux d'informació unidireccional. De manera que aquí, totes les coses que passen per Castella, nosaltres les sabem. Però a Madrid no en tenen ni idea del que estem fent aquí, del que passa per aquí, per un tema lingüístic. Però és que a Madrid saben perfectament tot el que està passant a Califòrnia i a Califòrnia no tenen ni idea del que està passant a Madrid, perquè els fluxos d'informació van en una sola direcció, no són recíprocs. El monopoli que alguns tenen d'una sola llengua internacional, que ens diuen no, l'anglès i prou, hi ha uns altres que ho volen substituir per un oligopoli d'unes quantes. Bueno, l'anglès però també fem francès, espanyol, alemany, no, a veure. Si diem que totes són iguals, totes són iguals. No podem posar unes per damunt de les altres. Fins i tot hi ha gent que ens parla de llengües internacionals, llengües nacionals i llengües regionals. Perquè per nosaltres això és una mostra d'imperialisme com una catedral. Vull dir, la llengua més petita del món és tan important com la llengua més gran. A més, m'agradaria saber per què la llengua tan gran, com ha esdevingut tan gran. Potser no és massa legítim la manera per la qual ha esdevingut una llengua tan gran. Fa 125 anys que estem proposant una llengua internacional, neutral i auxiliar. És a dir, que tothom la tingui com a segona llengua, però que no faci perdre ni un punt d'identitat a ningú. Una llengua internacional auxiliar vol dir que no és de ningú, que no és cap llengua nacional, per tant no pot ser la llengua nacional de cap país, ni de cap poble, ni cap cultura, sinó que ha de ser intercultural. Això fa 125 anys es va inventar l'Esperanto, ha funcionat, hi ha una comunitat de parlants a tot arreu del planeta. El més bonic del cas és que la majoria de parlants d'Esperanto no estan a l'Europa occidental, sinó que els trobarem a Àfrica, Xina o Brasil, o països realment pobres però amb consciència antiimperialista, i creiem que sí que pot mantenir l'equilibri ecològic entre les cultures i per això treballem en aquest sentit. Amb una llengua internacional neutral hi ha d'haver tota una ideologia al voltant també. Entre d'altres coses, nosaltres, i em sembla que és una cosa només de l'Associació Catalana d'Esperanto, creiem que hi ha d'haver en els territoris on hi ha conflicte lingüístic, hi ha d'haver una discriminació positiva per la llengua que està en perill. En aquest cas, aquí s'ha de discriminar positivament el català i a la Vall d'Aran s'ha de discriminar positivament l'occità, fins que no estigui tot en igualtat de condicions. També creiem que per arribar a l'equilibri no només necessitem una llengua internacional neutral auxiliar que tots ens puguem entendre en peu d'igualtat i que sigui accessible a tothom, també això és molt important, que tothom tingui accés a aquella llengua en peu d'igualtat, sinó que el multilingüisme és molt important. Conèixer la llengua dels veïns també és molt important, és a dir, els problemes del món no s'acabaran només sabent esperanto, nosaltres també hauríem de saber occità i saber castellà. Bàsicament creiem això, llengua internacional auxiliar neutral per tothom i poliglotisme passiu, o sigui, poliglotisme com a mínim la llengua dels veïns, conèixer-la. I bàsicament en peu d'igualtat. Nebrija deia la llengua sempre fue la compañera del imperio i contra això volem lluitar.